Hola, cuquets i cuquetes! Hola, hola! Ei! Ja sabeu que el proper diumenge, dia 31, tenim planejat un viatge amb el globus de la imaginació? Sí, estem preparant la quarta edició del Cuquet Fest, un viatge molt especial, carregat d'aventures i sorpreses amb un font d'amics i activitats. A partir de les 10:30 podreu acompanyar-nos en aquesta aventura, així, al Facebook del Casal Popular Tio Cook i al nostre canal de YouTube. Ja, que moderns que I som! per a poder viatjar tots junts, vos convidem a construir un globus aerostàtic, com el nostre. Esteu preparades? La nostra companya Sara us explicarà pas a pas com construir el vostre globus de la imaginació. Ens veiem diumenge 31 a partir de les 10:30. Adeu, adeu! Aquest és el globus que anem a fer avui. Materials que necessitem: cartolines de colors, un full reciclat, llana o fil, cola blanca o pegament de barra, un rotllo de paper, tisores i retoladors. Dobla el rotllo i retalla'l per la meitat. Ara pots, amb retoladors, pintar el que vulguis. Quan el tingues, pots dibuixar un redolí en una cartolina. El retalles i el claves dins. Amb molta cura. Ja tenim la nostra cistella del globus. Agafa el full de paper reciclat i el dobles per la meitat. Anem a dibuixar mig relleu del globus. I el retallem. Ara ja el podem calcar en una de les cartolines. Agafarem 3 cartolines i traurem 2 patrons de globus de cada cartolina, d'esta manera. Fem de nou. Ara hem de plegar els globus per la meitat. I obtindrem 2 de cada color. Agafem el pegament i anem pegant un color rere altre. Agafem un tros de llana i el fiquem just al mig per a poder penjar el nostre globus. I continuem. I ja tenim la part de dalt del nostre globus. Agafem 3 trossos de llana o de fil de 8 centímetres més o menys. I amb cola blanca posem 3 puntets al llarg de la cistella i 3 puntets en 3 punts del globus. Pressionem per aquí es pega i enganxem a la cistella. Podem deixar d'esta forma. I per últim, per decorar el globus,
Fiquem gotetes de cola al mig i peguem llana. Al voltant de tot el globus. Aquest és el resultat final. Amb el globus viatjarem al voltant del País Valencià.